Xarxa. És que la festa de major de Vidrera sense la cursa no existiria, perquè això és el pulmó, el cor, el motor, ho és tot. És gent que la corre, és gent que la camina, hi ha qui la fa de passejada. Jo crec que és un lloc maco de trobada, no? És molt, molt agradable de fer. La cursa a la Torre de Collserola ha arribat a la 21a edició. La ruta, que uneix asfalt, muntanya i escales, ha tret aquest any a 180 participants. El tram més dur, sens dubte, és aquest, els 712 esglaons fins al mirador de la Torre de Telecomunicacions. L'any passat va ser la primera vegada i ja anava amb motxilla i aquest any ja la projectem en tricicle. Vivint a Vallvidrera i pujar a la torre té la seva gràcia i les vistes són molt maques. El senyor ha sigut el guanyador les tres últimes ocasions, és un fenomen. Aquí Kilian Jornet de Vallvidrera. Sí. He fet 11:45. L'any passat vaig fer 12:30, o sigui que he baixat bastant el temps. I no m'esperava baixar tant. Que la fem els del poble, ens coneixem no tots però molts. I per tant és molt xulo, perquè vas corrent amb gent que vas coneixent i és molt xulo. La veritat sí. És que al ser una cursa històrica a la Festa Major, doncs de ben petit la corres ja i fa gràcia, no?, cada any apuntar-te, saber que et trobaràs amb la gent de Vallvidrera cada any i retrobar-te amb amics i veïns, doncs és molt gratificant. Aquesta cursa no puntua en els circuits professionals ni tampoc dona grans premis, però realitza a la perfecció la seva funció, la de fer barri.